Bé, quan vas dir un plantejament diferent de qualsevol partit, encara més diferent quan només començat expulsant un jugador. Això suposo que ha trencat el partit. Doncs la veritat que sí. Vull dir, tot i que eren 20 minuts, s'ha requerit molta feina, molt canvi de setmana de treball, i bueno, pensa el partit de moltes maneres i canvis que es poden produir, situacions, però no comptàvem. Però bueno, forma part del joc, no sé si ha fet la falta, no ho he fet, si era correcte o no, però el fet és que l'ha expulsat, no ho sé. Però bé, tot i així, doncs, bueno, hem tingut les nostres ocasions, en 20 minuts passen moltíssimes coses, en aquest cas tot ha sigut en contra del Sant Andreu, però bé, al final hem perdut un partit que ja teníem perdut, hem tingut una segona oportunitat i no l'hem aprofitada, i bé, el més destacat per nosaltres és que amb el còmput general del partit de 5 gols hem regalat 4. Llavors això és el que no ens agrada i el que hem de millorar. I els 2 gols d'avui clavats. Vull dir, una relliscada amb pressió a la línia ofensiva i jugador a terra i adeu. Sí, ha sigut jo penso en general el partit ha sigut un partit del tot diferent, atípic, tot a favor seu, és veritat. Però bé, hem de treure la conclusió, sabíem que teníem moltes coses a guanyar pel fet que podíem remuntar un partit, teníem una segona oportunitat, això al futbol no passa, no ha estat així, hem perdut, tot i quedar-nos amb 10, sabíem que l'única opció és intentar atacar, hem tingut ocasions, perquè de fet hem tingut, però bueno, no hem encertat i ja està, continuem en aquesta posició, ens oblidem d'aquest partit i comencem a pensar en el canvi. Pel que fa a l'expulsió, Marc Martínez ha rebut una altra targeta groga, havia de complir el partit de sanció contra la Gandia. M'haurà de complir 2 partits de sanció o com ho farà anar? Nosaltres entenem que sí, haurà de complir el partit contra Gandia la vermella, dic jo, i després la targeta d'aquesta última casa, de Llagostera, doncs farà contra el Lleida que no podrà jugar. Això ho entenem així, el comitè és qui ha de decidir, però en principi creiem que han de ser 2 partits. En tindria 7 ara. Sí, però el fet que aquestes ja no són 7. Això resten 2. Sí, quedarien 4, llavors fa... Es queda amb 5, llavors. No, ell en tenia 4, en aquest partit ha vist 2. Llavors són 2 però que no compten el còmput perquè és vermella, llavors no compta. Llavors ha de complir el partit d'aquesta expulsió. I la 5ena, la té a Llagostera, són 5, llavors seria una altra. Aquesta és la interpretació, però la llei està oberta a molta interpretació. Per tant, tant de bo m'equivoqui, crec que no serà així. Míster, imagino que a part la derrota contra el Llagostera, aquesta era la de 23 minuts, imagino que el vestidor segueix sencer. Sí, havia depositat molta confiança en aquest 20 minuts, ha demostrat molta intensitat, però no ho hem aconseguit. Tanquem aquesta pàgina definitivament que teníem mig oberta i anem a pensar en el Gandia, que és el que ens importa. Teníeu el camp massa moll? No està mullat? No, que nosaltres volíem això, de cap manera, perquè també ho estàvem per ells, potser a ells, la sorpresa podria ser per ells, no pas per nosaltres, per tant, no és cap excusa això. Amb el debut d'Àngel, aquí a casa en partit de Lliga, quines opcions buscaves? Bueno, era treure l'equip més ofensiu possible, dintre les possibilitats traient sancions i canvi de lloguer, i teníem la figura d'Àngel i hem pensat en aprofitar-la per la seva mobilitat i per fer-se un jugador diferent i que el rival tampoc no coneixia, però s'ha anat una mica a Norris amb l'expulsió, però tot i així ha tingut la seva participació, el seu debut, que segur que recordarà.